Bueno, amb ganes, però també amb molt de respecte cap al rival, perquè crec que serà el millor local segur de tots els equips. Però tenim l'oportunitat, que molts pocs equips ho poden dir, no? D'intentar guanyar per segona vegada en Lliga al Barça. De fet, ja Osasuna, Alama i Espanyol són equips que també l'han guanyat, i Osasuna ja la segona volta ha començat perdent contra Barça. Per tant, bueno, un repte important, però també molt difícil. Que evidentment han millorat, però també condiciona molt el camp on jugaràs, no? Gespa natural, un camp de dimensions molt gran, que això també fa que els rivals pateixin molt, no? Perquè al final el Barça té una qualitat individual increïble, increïble. Després que també interpreten molt bé el joc, que ja comencen a estar rodades, també evidentment moltes venen amb dinàmica d'entrenos de primer equip, que el ritme que té Barça primer equip a la Liga F és molt superior a tots els altres, i per tant això va que vagin com avions, no? I això dificulta evidentment el partit d'allà. No, una que ens costa, que hi ha jugadores dinàmica primer equip que han demanat estar el diumenge per jugar contra nosaltres. Jo estic convençut que si hi ha un equip que els hi fa molta ràbia a Barça és Europa, i a mi això em genera ganes, que baixin totes a jugar el diumenge, però que evidentment que nosaltres no deixarem que ens trepitgin l'escut, ni que ens vacilin a l'equip. O sigui, jo tinc ganes de diumenge, que estiguin totes. Evidentment, això fa que encara sigui molt més difícil el repte, però si volen baixar, que baixin, però que nosaltres no pensem regalar res, no? I sabem que igualment el nivell que tenim davant el diumenge serà bestial, serà brutal. És un equip que hauria d'estar per mèrits propis a primera divisió, però no poden per ser un filial, però amb molt de respecte, però sí que amb ganes i amb molta energia per intentar jugar el diumenge i que passin una mala estona. Home, està clar que hi haurà fases de partit, no pots mantenir el mateix pla de partit als 95 minuts, és impossible. Perquè això és com lo de la manta, no? Si et tapes el cap et veuen els peus, si et veuen els peus, si et tapes els peus et veuen el cap. Serà complicat. Està clar que hi haurà moments que sí que podem apretar dalt, hi haurà dels moments que no podem, no perquè no vulguem, sinó perquè amb la seva qualitat ens superaran segur la pressió i haurem de recular cap enrere. Per tant, plantegem diversos escenaris, però no un mateix, perquè serà impossible. Impossible, perquè si ens tanquem molt al darrere, després no tindrem opcions d'arribar a porteria, i al final el que volem és guanyar el partit. Amb ganes, més que les dues últimes setmanes, última i mitja, no? Perquè la primera part de l'Atlético de Madrid va ser nefasta, però sí que les sensacions del dia d'ahir van ser molt bones. Llàstima del resultat, que no reflexa el que es va veure al camp per mi, però està clar que només va ser un partit, no? Un partit i mig. Necessitem continuïtat, donar continuïtat a això que estem fent, que estem millorant, però que sabem que jugar contra el Barça, jo sempre dic el mateix, no? Fa que vegis tots els defectes del teu equip, perquè et treuen els teus pitjors defectes. Per tant, paciència el diumenge, intentar competir de les millors maneres. Ja ho ha fet Osasuna, ho ha fet Madrid també, club de futbol, el filial, en el camp del Barça B. Per tant, intentar treure nota una mica d'aquests dos equips i intentar incomodar-les i, per què no, intentar sumar, ja sigui 1 o 3 punts. Bueno, sí que és veritat, no?, que amb ganes, després d'haver marxat contra el Lleida de vacances, amb ganes de tornar a casa, després dels 2 partits aquests últims a fora que hem solventat amb dos empats, amb ganes de tornar a casa, de seguir la dinàmica, la ratxa positiva, sabent que és un partit difícil, no? Al final el Torrent també està fent una bona temporada, és el que marca el que no entra al play-off, per tant també amb aquesta perspectiva de voler demostrar o voler exigir-nos a ser millors que ells, també amb vista al partit d'anada on ens van guanyar. Òbviament l'objectiu inicial és el nostre, és el d'aconseguir els màxims punts possibles el més ràpid possible per mantenir la permanència i tenir ja solventada la categoria un any més, però que al final també és un repte
de distanciar-nos del torrent, d'agafar distàncies, de seguir allà dalt i, com hem dit sempre, de voler ser ambiciosos. Lògicament, els partits, tot i que a casa els hem solventat amb solvència i hem estat molt bé, amb gols i sent superiors en moltes fases del partit, sabem que a la segona volta els rivals també venen més conscienciats, saben a on venen, amb un punt a vegades també poden estar contents de treure un punt del Sardenya, per tant també seran partits molt més densos, molt més dificultosos, on els rivals intentaran que no tinguem el ritme alt que normalment ens agrada portar. Més que pressió ens agradaria guanyar, no? Ens agradaria guanyar per també trencar aquests dos empats consecutius, que tot i que són dos empats positius, camp de l'Espanyol i l'altre dia la sortida a Formentera, que sempre és difícil, i ara ens venen els partits de casa, que els tenim marcats com a molt importants, perquè és on estem més còmodes, això marca també els punts que portem a casa i com estem jugant a casa, per tant el nivell ha de ser aquest, però com sempre diem, que sense l'exigència, sense el treball, sense la pressió que nosaltres normalment imposem, estar al camp contrari, contagiar-nos de la gent que vindrà aquí a recolzar-nos i sobretot impedir que ells es trobin còmodes, que vinguin aquí i que els hi costi participar, que els hi costi tenir la pilota, que els hi costi fer el seu futbol i que nosaltres ens mostrem superiors. És motiu que, com sempre, les segones voltes s'ajusten tot més, i les necessitats dels rivals de baix fa que també els partits siguin més igualats, que el Lleida també el mateix, una mica el reflexe nostre que portava tot guanyat, i tot i que la derrota va ser contra Hèrcules, aquesta va ser empatant contra Nucía, que estan a darrere, però també són equips que s'estan reforçant en el mercat i que fan que siguin molt més igualats i que vulguin sortir de les zones baixes, i per tant que qualsevol partit és difícil, i tant els de dalt com els del mig com els de baix. Per tant, crec que tots els partits els hem de plantejar de tu a tu, amb el màxim respecte, i al final no fixar-nos en quina posició hi ha, sinó que també fixar-nos en la nostra feina, que el dia a dia sigui bo i que plantegem un bon partit per treure els 3 punts.